empezamos por ti. Modelo fiscal, ¿es el momento de, de mantener o subir los impuestos o al revés, bajarlos? ¿A las empresas ahora mismo les conviene que no haya tanta presión fiscal? ¿Qué, qué, qué opináis, Martín? Bé, eh, el, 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 nostre, el nostre, model, el, o sigui, ¿qué és el que pensem del model fiscal actual? El model fiscal actual és un model pues, bueno, pues, que, en certa manera, pues, el que allunya és les inversions. Llavors, doncs, bueno, nosaltres pensem que hauríem de fer el possible perquè les inversions tornessin a venir a Catalunya d'una forma doncs, bueno, doncs més, més senzilla, no? que no tinguessin tants problemes doncs perquè doncs, bueno, doncs per, eh, probablement per, perquè a l'hora de, de, decidir quan un fas les inversions, doncs, els, els, els inversors doncs, tenen diferents elements per, posar, per, per, portar a un lloc o un altre aquestes, aquestes inversions i, i llavors doncs, es, posen, es posen sobre la taula doncs, elements doncs, bueno, doncs, que poden ser favorables i desfavorables. No? Llavors, en el moment en què nosaltres necessitem, sobretot, doncs, pues, molta potència en el que vinguin inversions i que hi hagin inversions des de casa que es puguin tirar endavant, doncs, pues, llavors ens trobem que hi ha pues, bueno, pues, molts problemes des del, tipus, des del punt de vista fiscal. No? Llavors, el que nosaltres el que, volem, el que volem, és racionalitzar tota aquesta fiscalitat. Entenem que hi ha un accés d'impostos propis, hi ha un accés de fiscalitat, hi ha un accés de penalització sobre determinades figures fiscals, llavors el que nosaltres voldríem és, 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 és que aquesta, aquesta pressió que ens sembla que no és eh, equilibrada, doncs pues es equilibrés. No? Nosaltres el que creiem és que en un moment delicat, ara estem enmig d'una pandèmia, amb una crisi important, però veníem i arrossegàvem una crisi des de l'any 2008-2009, el que creiem és que qui ha de fer un esforç per aportar més a la bossa comú és aquell qui més té qui més guanya, qui més hereta i més contamina. Em sembla que això no és dir cap barbaritat, és dir que en un moment en què cal que la riquesa es distribueixi, doncs aquell qui en té més, per diferents canals, doncs eh, la pugui posar en la bossa comú per reforçar l'educació o la sanitat. I per tant nosaltres en el nostre programa electoral el que diem bàsicament és revisar l'impost de successions i patrimoni en l'àmbit de les successions a l'any 2010, que crec que no va, ser, no va haver cap d'alta baix a Catalunya, estàvem ingressant per impost de successions uns mil milions d'euros, ara estem prop dels 500, és a dir, és la meitat que de... ingressàvem a l'any 2010 i l'única cosa que es va fer el 2010 era gravar aquells que heretaven molt i per tant qui heretava molt doncs podia eh, aportar una mica més igual amb l'impost del patrimoni amb IRPF s'ha d'analitzar bé i hem de veure si podem alleugerir a les classes baixes i mitges, que són en comparació amb, la, amb Espanya la, més, la que paga més a Catalunya, si a Catalunya les classes, els trams més baixos són els que més paguem, en comparació amb la resta d'Espanya, això s'ha de revisar. I una cosa important per nosaltres que no s'ha fet, que és revisar els beneficis fiscals. Els beneficis fiscals a Catalunya pugen 10.000 milions d'euros. Nosaltres no diem que, que els eliminem tots, però és que només que eliminéssim un no? pues imagina't, o no? un 10%, estaríem parlant d'ingressos que tornarien. La lluita contra el frau. Aquest any 2020, l'Agència la, eh, Tributària de Catalunya ha recaptat 200 milions d'euros amb la lluita contra el frau fiscal, tenint en compte que ha doblat els recursos humans des de l'any 2017. Home, doncs pues aquí potser podien fer un esforç una mica més gran. Sí, jo, comen jo començaria la discussió pel principi. No? El 2010... Hi va haver governs que van dir si baixem els impostos a les rendes més altes el que farem és alliberar recursos perquè afloreixi l'economia. I el que hem vist és que això no funciona així. De fet, el que fem és augmentar la desigualtat a casa nostra. Perquè hi ha com un mantra que és primer creixem i després repartim. A Catalunya ho hem vist, després d'anys i anys de creixement sostingut mai ha vingut el moment de repartir. Però no només això, sinó que creixíem, i generaven pobresa. La taxa de pobresa just abans de la Covid superava el 21% a Catalunya. Rècord històric en els últims 15 anys i estàvem creixent. Però fèiem de la desigualtat la base del creixement a Catalunya, perquè com repartim no és la cúspide de, de com creixem. Primer creixem i després repartim, sinó que és la base. El model de distribució et marca la teva capacitat de creixement. Hi ha qui diu que baixar impostos és l'única estratègia viable per captar inversions estrangeres directes i per engegar un procés diguem, de reactivació productiva. Jo crec que això, només mirant el mapa d'Europa, de quins països han sigut capaços de reindustrialitzar-se i d'enfortir el seu teixit productiu, ja és força contradictori. Els països que tenen una fiscalitat més justa són països que tenen més pes industrial i més capacitat industrial productiva perquè les inversions estrangeres directes, les inversions que generen economia productiva i al barro, al valor afegit, el que busquen no és només pagar menys IBI i pagar menys IRPF als seus treballadors, això moltes vegades ni tan sols té un pes comptable significatiu als seus balanços, el que busquen són entorns on poder invertir i per tant que hi hagi treballadors qualificats, després en parlarem però això a Catalunya en alguns sectors industrials és un problema, que hi hagi infraestructures industrials útils i que hi hagi planificació econòmica i productiva que garanteixi que allà on s'assenten hi haurà un rendiment a mig i llarg, llacte i llarg termini. gràcies pues a la globalització, gràcies a molts efectes que, pues, que permeten pues, que les empreses puguin escollir entre moltes diverses, diverses localitzacions per poder posar les seves inversions, un element importantíssim és la fiscalitat. I un element importantíssim també és la seguretat jurídica. Evidentment, sense la seguretat jurídica de que aquestes inversions puguin tenir pues, bueno, pues, unes certes eh, pues, bueno, pues, eh, seguretat en quant doncs, bueno, doncs, a la seva reversió i a ja que puguin tenir doncs, bueno, doncs, un desenvolupament normal, doncs, escolliran altres localitzacions. Evidentment que venen, clar, clar, que venen encara, però i les que, hem de, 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 de que, ving... les que han deixat de venir perquè han tingut doncs, bueno, doncs, aquesta por, aquesta inseguretat i aquesta, doncs, bueno, doncs, en certa manera, doncs, dificultat o, o, si vols, un, un efecte negatiu que pot suposar doncs, la, la, la pressió fiscal. Hem de pensar que nosaltres ja tenim 19 impostos propis. Això significa una, una, una complexitat eh, fiscal brutal per a les empreses. Tan sols des del punt de vista administratiu és, és d'una complexitat que resta eficiència, productivitat i competitivitat a les companyies. Sí. No, no, dic que no perquè no és cert. No és cert. És dir, la pressió fiscal a Catalunya i a Espanya està entre 6 i 7 punts per sota de la pressió mitja europea. Per tant, encara tenim marge per posar-nos a nivell dels europeus. No és veritat que la fiscalitat perdi competitivitat i atracció a inversions. El moment en què Catalunya ha perdut més empreses, ha estat quan va haver-hi inseguretat jurídica i inestabilitat política al 2017-2018. Ara mateix, les empreses, eh, els petits comerciants, les, les botigues, els restaurants a França, a Alemanya, ara els estan donant doncs, bueno, doncs, unes ajudes directes del 75% dels seus ingressos que no han pogut tenir aquest any per culpa de la pandèmia. Què estem fent aquí a Espanya? Res. Els hi donem el moines a les empreses, els hi donem 2.000 euros que se'ls poden posar, doncs, retratar, posar una foto ben maca, perquè no sé si serveixen per res més. Llavors, tu, tu tens una pressió fiscal elevada, per, clar que sí, per, per, i després què tens? Eh, pues després tens uns ajuts. Quantes pues referències ara, ara del ara tenim... comerç i del sector turisme a Alemanya? És que clar, també parlem a vegades... les, que les que, no, les El que representa turisme al PIB a Catalunya siguin... o a Espanya que el que representa sí, a, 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 el a Alemanya. Però tu explica en el botiguer que resulta que a Alemanya hi ha, menys, sí. hi ha, menys, hi ha menys comerços o hi ha menys bars. Bueno, 3.200 so, milions d'euros. Explica-li, és igual, per persona li és exactament bueno, no, el mateix. Jo el comercial l'entenc i l'empatitzo. El que no entenc és que tu diguis això, que saps precisament que PIB i la quantitat d'empreses turístiques o del sector comerç ja aquí són molt més elevades que allà. Green New Deal, una aposta institucional per la igualtat, per reduir les desigualtats que estan desbocades en els nostres països mm -hmm. i que ho estaven ja en etapa de creixement. I això passa per progressivitat fiscal, per regulació dels preus de lloguer i per derogar la reforma laboral i generar, no només a través dels serveis públics, sinó a través del conjunt de la societat, un procés d'igualació en la nostra societat. No volem viure en països on hi hagi un 10% que tingui més de la meitat del patrimoni i un 30% de nens en pobresa. No pot ser, i això és una exigència social, això no té a veure amb quan em treus, amb quan em deixaràs de treure, això és una imposició. I quan parlem d'impostos, parlem que donat que tota la riquesa que es genera es genera a través del treball del conjunt de la societat, això ha de revertir en un projecte de vida digne pel conjunt de la societat.